gràcies a l'URB, al Consell Social, per aquesta oportunitat de dur a terme una part d'un estudi, que ja és un estudi gran que està en marxa, però ara podrem enfocar en un aspecte de cara als participants de l'estudi, doncs, que realment seria molt interessant. I és un honor rebre aquest premi, ho dic en nom de tot l'equip. L'equip que tenim aquí avui som el Joan Fernández i jo, de la Facultat de Medicina, i després el Pere Cavaller i la Lourdes Rofes a l'Hospital Sant Joan també estan aquí. Darrere d'aquest estudi hi ha un equip molt més gran, i també doncs, reconeixem això. Doncs, nosaltres ens hem tocat un premi ex ante, i per justificar una mica, per explicar de què va el projecte, enfocarem en el tabaquisme, com influeix sobre el desenvolupament del nen, com perjudica en una fase molt precoç del desenvolupament que comença l'embaràs, i volem investigar si podem aportar evidències de que això perjudica la salut en curt termini durant la vida del nen. Hi ha molta evidència que indica que el tabaquisme és perjudicial per la salut en adults, ja ho tenim molt clar això, això està establert des de fa molts anys. Inclús, quasi no m'ho puc creure que encara hem d'investigar sobre aquest tòpic, però la prevalència del tabaquisme a la societat és molt elevada, i aquí estem parlant d'aproximadament un 31% dels adults, varia una mica segons les enquestes. Tot i que la llei antitabac que s'ha implementat en països arreu del món ha tingut molt d'èxit, sobretot en protegir els fumadors passius, hem plantejat que hi ha un sector de fumadors passius que no estan protegits per aquesta llei, o sigui, els fetus i nens a casa, perquè la llei protegeix contra exposició al tabac en espais públics. Durant l'embaràs, evidentment, un fetus d'una mare fumadora o inclús una mare que és fumadora passiva no està protegida, i tampoc l'ambient de casa. I doncs ens ha semblat que seria interessant, perquè nosaltres, amb un estudi que ara us explicaré, som capaços de recollir informació sobre l'exposició del tabac des del primer trimestre de l'embaràs fins a la infància, i doncs de mesurar-lo, i creiem que seria interessant doncs aportar l'evidència que això ens dona a les mateixes persones implicades en aquest estudi, però també una mica a la societat. Quan parlem del tabaquisme de segona mà, aquest és un anunci del BBC, del Regne Unit, del National Health Service, que aquesta diapositiva jo crec que l'estic utilitzant des de fa 20 anys. I és una nova estratègia que van implementar al Regne Unit per sensibilitzar a la gent del fet de que estem exposant nens en fase de desenvolupament al tabaquisme, i s'anomena el tabaquisme de segona mà, i el missatge era: si fumes a prop dels teus fills, ells també fumen. Falta conscienciar que aquest tabac ambiental, aquest fum de tabac ambiental, també és perjudicial per la salut. I doncs la nostra hipòtesi és que el tabaquisme durant l'embaràs repercuteix sobre la salut durant la infància. Ja està establert que durant l'embaràs és un factor de risc important per baix pes de naixement, per diferents complicacions de l'embaràs, però ara volem portar això una mica més enllà de l'embaràs en si. I doncs tenim un estudi longitudinal en marxa que s'anomena el Reus-Tarragona Birth Cohort, que és un estudi prospectiva que encara segueix en marxa a l'Hospital Sant Joan de Reus. També l'Hospital Joan 23 de Tarragona ha participat en aquest estudi amb el reclutament d'un important part de les participants també. I doncs aquest estudi consisteix en
seguir l'embaràs des del primer trimestre, o sigui, un requisit per entrar a l'estudi és que la mare ha d'entrar abans de complir les 12 setmanes gestacionals. I el motiu per la qual insistim en això és que creiem que captem molta informació, sobretot sobre exposicions a hàbits tòxics i exposicions a, més aviat, la dieta normal abans de realment fer-se la idea que està embarassada, i captem molta informació que es pot perdre si es comença l'estudi més tard. També recollim mostres biològiques, mostres de sang, des del primer trimestre de l'embaràs. I doncs aquesta fletxa indica el progrés de l'embaràs i doncs representa cada trimestre, i en cada trimestre de l'embaràs es fa, a part del control rutinari de l'embaràs, doncs també de la funció placentària, si està influenciat per hàbits i estil de vida i components genètics de la mare. Es pren analítiques, mostres de sang en cada trimestre, i també hi ha enquestes extenses sobre hàbits i estil de vida, hàbits tòxics, de vegades inclús en algun congrés, gent d'altres països m'han dit, quan dius hàbits tòxics per alcohol i tabac, és que això t'estàs passant una mica, i dius, no, és que alcohol i tabac són productes tòxics que tenen la seva toxicitat, però com són legals, són molt tolerats a la nostra societat. I doncs recollim en forma d'enquesta, de forma extensiva, si l'exposició de les mares al tabac, per si són fumadores actives o passives, si ha sigut abans de l'embaràs, recollim informació, o sigui, un any abans de l'embaràs i després durant l'embaràs en diversos moments. I això seria la informació qualitativa que es recull, però també validem aquesta informació amb determinacions de cotinina plasmàtica que es recull en cada trimestre. I al final de l'embaràs mesurem la cotinina plasmàtica en el cordó, i això ens ajuda a quantificar l'exposició real al tabac al llarg de tot l'embaràs. Per ara tenim 800 embarassos acabats, i també participen aproximadament la meitat dels pares, que també fan analítiques i enquestes, i estem en la fase ara d'analitzar, de fer un control de seguiment de salut en els nens als 7 anys i mig, els nens que han nascut d'aquests embarassos. I també tornem a recollir informació sobre l'exposició del nen al tabac durant la seva infància, i ho mesurem també a la sang, la cotinina plasmàtica. La cotinina és indicativa, doncs, del consum de nicotina. Vale? I després, als 7 anys i mig, mirem, mesurem en els nens doncs, diferents indicadors de la salut i desenvolupament, que bàsicament són antropometria, el perfil metabòlic, la pressió arterial i el desenvolupament cognitiu. I doncs, el que pretenem fer és analitzar la informació respecte al tabac que hem recollit amb el desenvolupament en el nen, per veure si hi ha efectes perjudicials, i l'impacte que s'espera de cara a la societat. La primera cosa que volem fer és d'entrada informar els participants de l'estudi sobre aquests resultats, i ho farem doncs, amb un informe de resultats, però també volem fer un taller educatiu dintre de la Setmana Sense Fum del 2020, del 2020, el que dieu aquí, i doncs utilitzarem aquesta setmana per intentar animar la gent a venir, però evidentment aquest taller serà oberta a gestants de la mateixa zona, i doncs bàsicament creiem que evidències dient que avui en dia, tot i que tots sabem que el tabac és dolent, doncs aquestes són les evidències que estem veient aquí, i doncs seria ajudar o trobar la forma per ajudar-los que volen deixar de fumar. I sobretot que sàpiguin que fa mal només ells mateixos, però pot ser també als fills.
I després, a nivell científic, doncs, l'objectiu seria publicar aquestes dades, els resultats, en un article original per informar la comunitat científica, perquè ja ha estat identificat aquí per l'Agència de Salut Pública, que hi ha la necessitat. Suposo que haureu sentit parlar que estan parlant de prohibir a nivell de la llei que es fumi els cotxes, perquè clar, això és un lloc on els nens poden estar exposats al tabac també, però ara seria fomentar una mica amb evidències, donat que estem fent aquest estudi i aportem aquesta informació que tenim recollida. I doncs, com últim, només voldria donar les gràcies i reconèixer l'equip que tenim, que els noms no posarem perquè són masses, però realment tenim un equip gran, a la Unitat de Medicina Preventiva i Salut Pública de la Facultat de Medicina, dels serveis d'obstetrícia dels dos hospitals, Sant Joan de Reus i Joan 23 de Tarragona, i doncs farem aquest nou part del projecte amb l'ajuda doncs, de l'experta, la doctora Rofes, del Servei d'Addiccions i Salut Mental a l'Hospital Sant Joan de Reus, i doncs desitgem que sigui l'inici de molts projectes. I també doncs, els col·laboradors del Departament de Psicologia d'aquí de la Facultat de Ciències d'Educació i Psicologia, sobretot la doctora Fina Canals, i també els col·laboradors de l'University of Bergen a Noruega, University of Ulster a Irlanda del Nord i University of Vancouver a Canadà. Els col·laboradors estan participant en diferents aspectes de l'estudi. I com agraïments, sobretot al Biobank de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere i Virgili i doncs, l'àrea d'extraccions i laboratori d'urgències de l'Hospital Sant Joan de Reus i de Joan 23 i el finançament nacional i internacional que hi ha hagut. Doncs moltes gràcies.